Bueno, bones tardes. Me senten bé, no? A pesar de la mascareta. Bueno. Bones tardes a tothom i siguin benvinguts a la presentació del llibre La llengua de Menorca, de Joan Pons Torres. Aquest acte està sent retransmès en streaming a la pàgina de Facebook de la Fundació i, per tant, també donant la benvinguda a totes les persones que ens segueixen en directe a través de les xarxes socials. En primer lloc, me permetran que els presenti l'autor del llibre, per si hi ha algú que no el conegui, i seguidament ja els faré una pinzellada de sobre. Joan Pons Torres, nascut aquí, a Ciutadella de Menorca, l'any 1993. És graduat en Història per la Universitat de Barcelona i màster en formació del professorat en Educació Secundària i batxiller per la Universitat a Distància de Madrid. Ha estat professor de Llengua Catalana i Literatura a l'Institut d'Educació Secundària Joan Ramis i Ramis de Mo i l'Institut d'Educació Secundària Santa Maria d'Eivissa. Actualment és professor de Geografia i Història del món contemporani a l'Institut Joan Ramis i Ramis. Fill i net de sabaters, liberal i d'arrels cristianes. D'ençà de ben jovenet s'interessà per la llengua i la cultura menorquina. D'ençà del 2016 és col·laborador de Menorca, el diari, en la secció d'opinió Rellant Templà, on ha publicat prop de 200 articles periodístics en menorquí. També escriu en el periòdico d'Eivissa i Formentera i ha col·laborat amb El Mundo Baleares, amb IB3 Ràdio, en els programes Som Balears i a la tertúlia Polítics i Ciutadans de Canal 4 Ràdio Menorca. Això és culpa meva, Fundador de Foment Cultural i de Societat Civil Balear, ha estat impulsor del Premi Joan Benejam de Relats Breus en Menorquí, del Premi Gabriel Maura en Mallorquí i dels cursos online de mallorquí, menorquí i vicenc, en els que s'han matriculat prop d'un centenar de persones des de tot el món. Actualment és el vicepresident segon i director de la Fundació Jaume III, ara la Fundació, que ja supera els 600 socis a totes les Balears. És una de les veus especialitzades en la defensa i la preservació del mallorquí, el menorquí i el vicenc. En quant al llibre, si me permeten, els diré, i és ben cert, no te vull fer la pilota, però és que he disfrutat molt en la lectura. Jo el definiria, si me permet, Joan, com un manual d'instruccions molt pràctic per desfer de manera rigorosa i documentada, científica inclús podria dir, totes les mentides i l'absurda manipulació dels catalanistes més fanàtics que pretenen imposar el català i arrinconar el menorquí. El seu autor fa un repàs exhaustiu, un a un, de tots els arguments que utilitzen habitualment els de la seva, així és com defineix els escriptors catalanistes més radicals, i rebat els seus arguments amb d'altres perfectament documentats i sustentats de manera rigorosa amb una nombrosa bibliografia i les aportacions de filòlegs de prestigi. El llibre està dividit en tot un seguit de capítols i temes, dels quals en vull destacar 4, que personalment m'han agradat més, especialment per el seu contingut. En podria destacar molts més, però no vull allargar massa la meva intervenció. La primera, l'estafa de l'Institut Ramon Llull. És una clara definició que fa l'autor i que jo compartesc. I ho diu molt clar. Quin benefici en treien els Balears d'haver regalat 600.000 euros l'any 2018, un 20% més que l'any anterior, dels pressupostos de la comunitat autònoma de les Illes Balears a una institució d'una altra comunitat autònoma que serveix per finançar el pentacatalanisme a l'estranger. Quin sentit té fer una cosa així si no és per interessos partidistes? El topònim de Mo, en menorquí o en català. Aquest és un altre dels capítols del llibre. És d'agrair la defensa que Joan Pons fa del topònim històric d'aquest municipi, perquè amb el temps s'ha demostrat que la supressió de la nomenclatura en menorquí va respondre simplement a interessos polítics. Aquesta decisió es va prendre en el transcurs d'un ple de l'Ajuntament, on jo hi vaig assistir com a periodista i la veritat és que record que no tinc un record molt agradable. Vull recordar que el regidor de Cultura Natural de Ferreries, el senyor Tomeu Febrer, va ser el qui va impulsar i presentar aquest canvi. En aquella època, el batlle de Mo era socialista Artur Begur, qui governava en una coalició entregada per al seu partit, el PSOE, més el PSM, que ara es diu Més per Menorca, i Esquerra de Menorca.
Un altre capítol que m'agrada és menorquí, una llengua amb gramàtiques i diccionaris. Aquest capítol del llibre m'ha agradat especialment per una raó molt senzilla. Si el menorquí té gramàtiques i diccionaris, això vol dir que es pot escriure perfectament i que no es tracta només d'un dialecte que es transmet oralment, sinó que és molt més que un dialecte i podria tenir perfectament la categoria de llengua. L'article salat. Aquest apartat és prou important, perquè, com molt bé diu en Joan, és una característica pròpia de la llengua de les Balears. I si els meus fills l'empren a l'escola, els diuen que no és correcte. El millor de tot és que l'article salat és ben normatiu segons l'Institut d'Estudis Catalans i l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. A més, resulta molt patètic veure i escoltar com els periodistes d'alguns mitjans de comunicació, ràdio i televisió fan la seva feina a Menorca emprant el català estàndard i tenen prohibit utilitzar l'article salat. Jo no ho faig, D'altra banda, tinc una pregunta amb una resposta que crec que és evident. Hi ha res més patètic que escoltar un discurs en català de qualsevol polític de Menorca? Per què els discursos no els poden fer en menorquí? Què hi ha de dolent? Crec que, sincerament, ha estat una decisió molt encertada escriure aquest llibre perquè és evident que el menorquí s'està perdent i les causes són variades. Jo en destacaria 3 per damunt de tot. No s'ensenya a les escoles, els nostres governants no promocionen el menorquí, tal com contempla l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears, i la majoria de mitjans de comunicació aquí a Menorca empren el català de Barcelona. Bé, dit això, no m'ho vull allargar molt més. Jo el que vull fer ara és donar pas a una salutació del senyor Roman Pinya Oms, catedràtic d'Història de la Universitat de les Illes Balears i autor del pròleg del llibre. Dentro vídeo. Joan, no et veig, però imagino que estàs en el puesto adequat i dir-te, en poques paraules, que és per mi un gran honor participar a la presentació del teu llibre. Ho tenien que fer a Menorca, supos que ho faràs, més en van. Jo no he pogut, però sí, al llarg d'aquests mesos m'he donat compte d'una cosa, que sobrevius la pandèmia, el coronavirus aquest, sobrevius a moltes altres coses i sobrevius perquè ets un home que exerceixes unes virtuts, unes potències de l'ànima que acostumem a dir com són la memòria, dotat de bona memòria com a historiador que ets, l'enteniment, el seny i finalment el coratge. Ets un home encoratjat. Jo de la teva obra, jo ja vaig escriure el que crec que és fonamental. En el meu pròleg jo dic que participam tots dos de l'estima a la terra. Vas treballar molt bé per promocionar el meu llibre Ser de los Nuestros i per tant hi ha aquesta identificació d'estima a la terra, a la nostra. I jo encara que no sigui menorquí, veig Menorca com un poble interessantíssim, una realitat històrica interessantíssima. Dins els regnes, dins la mar que té Espanya, la illa de Mallorca, el regne de Mallorca, és fonamental, pràcticament únic. M'agradaria retrobar unes paraules que pronuncio en el meu pròleg, que m'apareixen fonamentals per entendre el llibre. Jo dic que el teu objectiu, o sigui, la Corolla en la defensa de la nostra identitat terral, que llavors en el meu llibre va tomar vida, va prendre vida amb un al·legat de viejo professor, pues es l'element que nos uneix. Y dic, ahora en el joven Juan Pons se ha plasmado en un magnífico trabajo de investigación esta Corolla, rigurosamente articulado, con una escritura cuidada y fluida. Que important és això. A vegades ja, plom, és que no pots. No, tu ets un escriptor, tant escrient com la teva conversa, la paraula, ets una persona fluida, amable, cuidada. Una copiosa bibliografia que acompanya el llibre, això és fonamental, fonamental.
Hi ha una sèrie d'escriptors ara novells que volen xerrar de tot, però clar, els hi falta la base bibliogràfica. Ja pots dir tu d'una cosa que és així o és assà, però si no està assentada sobre unes bases, uns fonaments sòlids, se'n va fer punyetes. Una copiosa bibliografía, dic, y además utilizando las fuentes documentales oportunas y precisas, algunas de ellas inéditas y de muy señalado valor. Jo crec que aquest paràgraf, encara que el meu pròleg ocupa diverses pàgines, jo crec que amb aquestes paraules defineixo pràcticament el que representa el teu llibre i el que representarà cap al futur. Sou una generació de molts de reptes, ja els comenceu a veure. I endavant, endavant, ànima forta. Moltes gràcies per la teva contribució a l'autèntica cultura de les Balears. Vinga. Bon vespre a tothom. Primer de tot, moltes gràcies, Miquel, per aquesta fantàstica presentació que m'has fet. També en Roman Pinya per aquest vídeo, que no he pogut seguir en nosaltres, evidentment, però en el qual li agraeix moltíssim que tot un catedràtic d'Història del Dret de la Universitat de les Illes Balears no només vulgui escriure el meu pròleg, sinó que s'entregui en cos i ànima a la difusió del meu llibre. Per jo és important. Això sí que, abans de començar, jo voldria tenir només un petit missatge d'ànim i de coratge per totes les persones que estan patint el punyetero virus, ja que, desgraciadament, és una cosa que veiem per les notícies, però també ens afecta a tots en el dia a dia. I a tots ens fer més o manco de prop, però ens acaba ferint, no? I de qualque manera voldria només enviar un missatge d'ànim abans de començar i de coratge a totes les persones que estan patint el coronavirus, concretament a tots simpatitzants nostres de la Fundació que estan lluitant molt fort per guanyar aquesta batalla, que estic convençut que la guanyaran, i jo de part meu i en nom de la Fundació els vull enviar tot el nostre coratge i tot el nostre ànim perquè ho treguin. Dit això, primer de tot volia donar les gràcies també al casino de 7 de gener, com no pot ser d'altra manera, al president, en Joan Caules, al secretari en Xec, al tresorer, que també és una persona que m'ajuda molt en el meu dia a dia, i en Antoni Motos, que també m'ha ajudat a muntar tot això, juntament amb els companys de Ritmo Menorca. Voldria donar les gràcies també, com no, a la meva família, perquè són els qui, de qualque manera, m'han fet costat durant tots aquests anys de camí fins a arribar a presentar aquest llibre, i especialment a mon pare i ma mare, en els meus germans, que sempre han estat allà, i Anna Maria, que és bàsicament la persona que més paciència té per aguantar-me i és qui, de qualque manera, més temps he robat per poder dur a terme aquestes coses i la qual no puc fer més que donar-li les gràcies. Per altra banda, vull donar les gràcies també a Ritmo Menorca, perquè gràcies a ells avui ens està seguint molta gent en directe a través del Facebook i podem veure aquests fantàstics vídeos i sentim-nos tan bé com ho sentim. També vull donar les gràcies al patronat, finalment, al patronat de la Fundació, perquè el patronat de la Fundació Jaume III és qui ha decidit patrocinar aquesta obra, i com no, també vull agrair la confiança que el patronat de la Fundació ha depositat en jo per dur endavant aquest llibre argumentari del qual ara enratllarem. I res més, ja finalment només me queda donar les gràcies a vostès directament, que han vingut aquí avui a pesar d'aquesta, com dèiem, d'estar enmig d'una pandèmia. Jo els agraeix moltíssim que m'hagin volgut acompanyar, a pesar de les restriccions, a pesar del virus, i també donar les gràcies a totes les persones que ens segueixen en directe en el canal de Facebook de la Fundació. Bé, a veure, primer de tot, per introduir un poc el que seria el llibre, perquè, vos sorprendrà o no, però jo estic acostumat a presentar gent, però no a presentar coses meues, i la veritat és que el rol canvia, quan ets aquí dalt i has de ratllar d'una cosa que has fet tu i no d'una altra. Però, primer de tot, la primera pregunta per jo és què és la llengua de Menorca? I bàsicament, la llengua de Menorca és un llibre argumentari per defensar el menorquí sense mitges tintes, sense complexos, davant o contra aquelles fal·làcies que es diuen per desprestigiar el nostre dialecte.
davant aquelles fal·làcies, davant aquelles mentides que en nom de la ciència, durant tots aquests anys, s'han anat vertint, s'han anat dient, per famós creure que ratllàvem poc més que un dialecte xampurrejat o una derivació, una degradació de la llengua catalana, quan no és realment així. Jo he escrit també, la llengua de Menorca, a part de ser un llibre argumentari, també de qualque manera l'he escrit per conscienciar a la ciutadania, és a dir, a tots nosaltres, de la importància de defensar el menorquí per, de qualque manera, exigir el seu reconeixement com a patrimoni lingüístic de la nostra illa, que no s'està protegint i, per tant, que no se conservarà si no el protegim, i de l'urgència, conscienciar de l'urgència que tenim de que els polítics legislin a favor de les nostres modalitats insulars, d'acord? És a dir, de polítics de tots els colors ideològics o polítics duguin endavant lleis de llengües que protegesquin les nostres modalitats independentment dels debats polítics que puguin tenir entre un partit i un altre. Per què he escrit la llengua de Menorca? Primer de tot, perquè crec que la llengua de Menorca respon a una necessitat, a una demanda social de molts de menorquins que volien o necessitaven un llibre argumentari per defensar la nostra llengua. No? A molts de menorquins que durant tots aquests anys, podríem concretar dels anys 80 cap endavant, fins ara, no se sentien representats amb el discurs oficial en quant a la llengua, en quant a la nostra llengua, i tampoc es sentien o no es veuen representats amb el model lingüístic que s'empra actualment a les nostres illes. Bàsicament, jo he volgut escriure la llengua de Menorca perquè totes aquestes persones tinguessin, o tots tinguéssim, un llibre argumentari clar, sòlid i ben estructurat per defensar el menorquí, com acabo de dir, davant aquests tòpics o davant aquestes fal·làcies, sempre en nom de la ciència, que ens diuen a qualsevol debat, un debat a una tertúlia en medi de comunicació, com sap prou bé Miquel, o, per exemple, també, com pot succeir, com vosaltres sabeu, a qualsevol dinar des diumenge en la família. Tots tenim opinions diferents i això és polit, perquè si tots pensàssim igual seria molt avorrit, i ja hi ha una frase que toques d'un Walter Lippmann que diu que allà on tots pensen igual ningú pensa. Per tant, està bé i és important que tots pensen diferent, per això no ens hem de barar. Però la qüestió és que en aquests debats, en fi, tots prenen part per uns o per uns altres, quan hi ha una discussió, i això de quedar enmig i voler tenir un peu a cada banda no acaba massa bé perquè a vegades te pots escrencar. I per tant, jo sempre, tots els que me coneixeu sabeu que he pres part per una determinada idea en defensa del menorquí, en la qual crec, i bàsicament això és el que he volgut fer, amb aquest llibre argumentari, donar uns arguments sòlids, com he dit, clars i ben estructurats, perquè tothom que vulgui pugui defensar el menorquí sense que li diguin tu calla, que ets un ignorant i no saps de lo que ratlles. El segon motiu pel qual he escrit la llengua de Menorca és perquè, baix el meu punt de vista, el menorquí se mor. I sé que això pot sonar dramàtic, però, baix el meu punt de vista, i després, encara més després d'haver escrit la llengua de Menorca i de la meva petita i relativa experiència com a professor, perquè es veu que fa pocs anys que me dedico a la docència, però m'han servit per molt, per veure, desgraciadament, la decadència que està patint la nostra llengua en boca de les futures generacions, i tots sabem que les futures generacions són les que mostraran la nostra llengua a les seves futures generacions. Per tant, cosa falla a l'engranatge, i és la nostra responsabilitat que les pròximes generacions tinguin o heredin la llengua que nosaltres hem heredat dels nostres pares i dels nostres avis. Sempre, quan ratllem de que el menorquí se mor, sé que sona dramàtic, però crec que a vegades és important amb els missatges que siguin clars i a pesar que sonin dramàtics, que ens cridin l'atenció perquè siguem conscients dels perills que correm. El discurs, o de qualque manera el tòpic habitual en quant al perill dels menorquís, sempre ens solen dir que l'idioma que posa en perill els menorquís és castellà. Bé, jo sense qüestionar del tot o sense dir que és una mentida total, aquesta afirmació, jo el que dic és que el menorquí no es mor només pel castellà, com qualcus ens volen fer creure, ja que diuen que un idioma, quan se mor, no és perquè els que venen de fora no adoptin l'idioma d'aquí, cosa que és voluntari, ja que no podem obligar ningú, ni li podem posar una pistola en el cap a ningú que ratlli com nosaltres, sinó que diuen que un idioma se mor quan els autòctons deixen de ratllar aquell idioma, i això és el que ens està passant a nosaltres pràcticament sense que ens en donem compte.
I per això jo dic que el menorquí està en perill d'extinció en el subtítol del llibre, perquè un idioma només se mor quan els seus propis parlants deixen de transmetre'l a les pròximes generacions. Però, per sort, és a dir, amb el tema del castellà, de lo qual ens acusen sempre, jo crec que això encara no està passant a Menorca. És possible i és discutible que això passi a grans capitals com Palma, no en parlem de Barcelona, o també Eivissa, que és una ciutat o una illa que ha tingut i té molta immigració amb el sector turístic, etc. És possible, però així tot jo no estic d'acord en que el castellà sigui l'amenaça de la nostra llengua. Perquè, en el cas de Menorca, perquè les famílies menorquines no han girat la llengua. Vull dir, jo no conec a ningú de Ciutadella o de qualsevol altre poble de Menorca, perquè aquí tenim la sort avui que ens acompanyi gent dels altres pobles també, a pesar de la pandèmia, el qual aprofito per donar les gràcies. Jo no crec, o jo no he vist a ningú a Menorca que a casa seva li hagin mostrat a ratllar en pla i de repent en els seus fills els ratllin en castellà. Jo no ho he vist, a lo millor vosaltres coneixeu casos, per tant jo, a la meva afirmació en el llibre, veureu que jo no dic que sigui fals, que pugui influir el castellà damunt el menorquí, o que hi pugui haver gent que deixi de ratllar en plan els seus fills per ratllar en castellà. Jo el que dic és que això no és el motiu principal, que el motiu principal és un altre. I quin és aquest motiu principal? El que expliquen els llibres és que els joves, la jovenea, ja xerren d'una altra manera. Ja no xerren o ja no empren aquell ric i eixerit llenguatge que vam heredar dels nostres pares i hàbits, sobretot que les generacions de la gent que té un poc més d'edat que jo va heredar. Jo m'ha tocat un altre procés, que és combatre i intentar-me de qualque manera no influenciar dels barcelonismes que aprenem tots a l'escola. En definitiva, el que dic és que el perill que tenim és que els joves ja no ratllen els menorquí que ratllaven o que ratllen els nostres pares ni els que ratllaven els nostres avis, però que això no és un procés natural. És a dir, ja no ratllen aquest menorquí no perquè la llengua evolucioni, com ens volen fer creure, això és un dels altres tòpics, sinó perquè se mos està mostrant un altre dialecte del mateix idioma que s'està menjant en el menorquí. Això és la meva teoria i que ara acabaré de desenvolupar. Jo crec que el menorquí se mor o s'està morint no per el castellà, sinó perquè la pressió de l'estàndard actual, de l'estàndard català, està canviant, o, millor dit, ha canviat ja, sense que ens en donem compte, la nostra manera de ratllar. Una conseqüència que és lògica, vull dir, és que això, perquè si ens en donem compte, que el menorquí ha quedat completament relegat de tots els àmbits oficials. Vosaltres obriu el diari Menorca i ara anava a fer un comentari i no el faré per no fer-me autobombo i no fer-me propaganda, però veureu, deixem-ho en pots escrits en menorquí. Directament, les cartes al director, moltes es feien en pla, o molta gent es fa en pla, i moltes vegades directament passen per un corrector i se publiquen en català sense el consentiment de l'autor de la carta. Els suplements, per exemple, educatius que fa el diari Menorca també són en català estàndard. No veureu ni l'article salat, ni veureu els nostres pronoms, ni veureu els nostres temps verbals. Pràcticament tot el que diríem l'estàndard que s'empra és sempre des d'arrel barcelonina o des català central. I pos, com a exemple, en el diari, en el qual jo crec que me deixi escriure, i això sempre ho he de dir, vull dir, he de rompre una llança en defensa del diari, de que gràcies a ells he pogut arribar a conèixer moltíssima gent, com els que sou aquí avui, que compartim aquesta defensa del menorquí. Però jo sempre dic que hem de dir el bo i hem de dir el dolent. També hem de deixar que més gent pugui escriure en menorquí i així com rell. El diari Menorca, que és una empresa privada, per tant és lliure de fer el que vulgui, jo faig un suggeriment, allà on jo sí que exigesc que se pugui escriure i que se pugui ratllar en menorquí, en mallorquí i en vivissenc, és a la televisió pública que pagam tots de la nostra butxaca. Però, bueno, la qüestió, com deia, és que el català estàndard és el que està afectant, és el que està baratant la nostra manera de ratllar. I que aquesta conseqüència és lògica quan el menorquí ha quedat arraconat de tots els espais oficials, cults o acadèmics dels àmbits lingüístics, és a dir, una carta de l'administració pública, un llibre de text d'una escola o un llibre d'estil d'un medi de comunicació. A partir de quan comença la degradació actual del menorquí? D'ençà de 1983, any en què s'aprova l'Estatut d'Autonomia de les Illes Balears. Aquest estatut, el qual va viure un debat molt intens, i en el llibre, tant en aquest llibre com en el llibre La norma sagrada, publicat per la Fundació Jaume III, hi ha un capítol que el dedica sencer a la norma sagrada, en el tema del debat important que hi va haver
En quant al nom de la llengua en el nostre estatut, què és que va passar? El 1983 s'aprova el nom de llengua catalana com a llengua pròpia de Balears i el menorquí queda relegat a subdialecte i a partir d'aquell any se prohibeix el seu ús a les escoles. Per tant, d'ençà de 1983, el menorquí no ha deixat de perdre prestigi davant el català estàndard. Quina és la situació actual? Que de 1983 a dia d'avui, què tenim? Tenim el menorquí convertit o considerat un dialecte amb el sentit més pejoratiu del terme, és a dir, un patuà. Quan sabeu el que és un patuà, qui no ho sapigueu, és la manera despectiva en què s'anomena França en els dialectes que no són la llengua francesa, de qualque manera el menorquí ha acabat amb aquesta mateixa situació, relegat dels àmbits oficials i, a dia d'avui, considerat una forma de xerrar familiar, domèstica, però que no té prou entitat per l'activitat pública i oficial. No? És una cosa de andar por casa, que diuen en castellà. I això, precisament, que és un tòpic del qual ens acusen a nosaltres, els de la seva, quan ens diuen que els que defensam el menorquí volem dividir la llengua i que la volem empetitir, diuen, voleu empetitir la nostra llengua, la voleu esmicolar, diuen, emprem cosetes d'aquestes, està bé el vocabulari, és curiós, però la qüestió és que és fals, perquè els que ho fan són ells, els que realment ho practiquen són els que estan en contra del menorquí. És a dir, una persona pot estar en contra pot tenir la seva llibertat de dir jo no hi crec el que m'estàs contant, jo no vull escriure en menorquí, per tant, jo m'estic més escriure en català estàndard. Xapó, endavant. Tu en la teva llibertat, perfecte. Quin és el problema? El problema és que el que ens diuen és ningú de vosaltres pot escriure en menorquí i l'única llengua oficial ha de ser el català estàndard. Aquí és el problema, que no respecten els nostres drets lingüístics com a menorquins, que no tenim llibertat lingüística a l'hora d'emprar la llengua en la que us volem comunicar. I per què us dic això de que són ells, és a dir, són els catalanistes més radicals els que consideren que el menorquí és un patuà, un dialecte d'estar per casa, però no de prou ús, no de prou entitat per un ús formal o acadèmic. Us posaré un exemple. No sé si qualcú de vosaltres se'n recorda, deu fer ja 3 anys, jo vaig anar a un debat a Canal 4 Ràdio, a Mallorca, un medi de comunicació privat del qual en Miquel és el delegat aquí a Menorca, i vaig tenir la sort de fer un debat que va ser molt interessant i en el qual vaig disfrutar. Vaig tenir un debat amb en Pere Sánchez, el del llinatge són casualitats, no penseu en política, i en Pere Sánchez, que curiosament ell era un periodista i molt defensor de que el mallorquí, en el seu cas, no es pot emprar en els àmbits formals, que això només és una cosa, en fi, no acadèmica, és una cosa informal. Sabeu quina me la va mullar? Me va dir, jo, com a periodista, quan he d'entrevistar qualcú, o si faig... M'ha començat dient, quan he d'entrevistar qualcú, el primer que faig, si és un pagès, m'ha dit així de clar, i està gravat, si he de fer una entrevista pel camp, o si he d'entrevistar gent de la mà, els pescadors, o si he de fer un programa, unes festes de poble, una verbena, que diuen els mallorquins. Diu, jo emplearé l'artic salat, diu, i jo faré en mallorquí. Diu, clar que sí, em diu, però, diu, això, si faig un informatiu, empraré el català estàndard, empraré el català, diu, perquè això és com anar a unes noces, diu, unes noces, vas trajejat, diu, no hi anaràs en les xancletes d'anar a la platja. I li vaig dir, i per tu, la nostra llengua, per tu, el menorquí i vicenc, són les xancletes d'anar a la platja. I per tu, el català estàndard, o per vosaltres, és traje, és el modal, el que fa senyor. Bé, ja vos podeu imaginar la seva reacció. S'enfilava per les parets, però va ser ell que m'ho va reconèixer. No ho vaig ser jo sempre li vaig repetir el que ell m'ha dit. Per això vos conto aquesta anècdota, perquè desgraciadament no som nosaltres els que volem empetitir la llengua, per tant no vos ho cregueu en això. Són ells els qui, en la seva estratègia, cerquen dividir i cerquen relegant el menorquí en els àmbits domèstics i familiars fins que, conseqüentment, acabi també desapareguent d'aquests àmbits domèstics i familiars. D'acord, quan dic que el menorquí s'ha perd i s'està morint, com ho podem veure reflectit en això? Jo crec que la millor prova d'això que en tenim avui en dia és que, a diferència del que havia passat sempre, ara, a dia d'avui, són els nets els que corregeixen en els avis, i no al revés, com havia estat sempre. Ara són els nets els que corregeixen en els avis perquè aquests no ratllen el català
que els hi mostren a l'escola. I tinc aquí 4 paraules curioses que els tenc també publicades en el llibre, he fet un resum. Per exemple, com anem a veure si es ve que amb el llenguatge dels nostres joves el menorquí se perd. Quants de joves heu sentit que diguin de ballar? Avui en dia, poquíssims. Avui en dia tothom diu baixar. Baixar. No, ja s'ha de ballar, per tant, a partir d'ara, jo, si Déu vol, quan puguem tornar a fer Sant Joan, que si Déu vulgui sigui ben prest, ja ho sabeu, haurem de baratar la cançó de ballada de la Mola, perquè està passat de rosca, està desfassat, ja no s'empra, ja no, els millennials ja no ho empren, per tant, haurem de posar baixada de la Mola. Si vosaltres trobeu que baixada de la Mola és igual de polit que de ballada de la Mola, jo no ho veig així, i estic segur que vosaltres tampoc. Avui en dia els al·lots tampoc, ara ja no els hi surten bufetes, a part de que ja no fan feina en el camp ni aquestes coses, molt pocs, però no és per això que no els hi surtin bufetes, és que ara els hi surten ampolles. Jo estic sentint a molt d'al·lots que diuen que els hi surten ampolles a les mans o als peus. Després hi ha un altre exemple bastant lamentable, des del meu punt de vista, que és la paraula mostatxo, no? Ara en els al·lots tampoc els hi surten mostatxos, ara els hi surten bigotis. I com a exemple d'aquesta degradació del menorquí, d'aquesta concepció que desgraciadament estem interioritzant, de que el menorquí no es pot emprar per un àmbit formal o per un àmbit públic, no només el tenim reflectit amb els al·lots. Us en recordeu que fa poc a restaurants i bars de Menorca van fer una campanya que es deia La ruta del bigoti? Que el que feien era, en fi, feien com unes tapes molt polides, amb unes gambes damunt, i la gamba aquesta era el mostatxo, no? I doncs van titular La ruta del bigoti. Això me fa afrontar que a Menorca li diguem la ruta del bigoti, quan aquí podrien dir tranquil·lament la ruta del mostatxo, que és una cosa que sona molt més curiosa i que jo crec que mos cridaria molt més atenció que la ruta del bigoti. És que a més sona fatal, això de la ruta del bigoti, no saps que te trobaràs. Després tenim també altres exemples, no només en paraules, ho tenim també amb les formes verbals, que estem perdent també a marxes forçades. Fixeu-vos que a Ciutadella, que era un dels darrers reductes de Menorca on encara empraven la terminació verbal as-asis, és a dir, si jo cantàs, si jo estimàs, i avui en dia ja no només sent jove, sinó que molt de nosaltres ja hem interioritzat el si jo cantés o si jo estimés. I imagineu-vos que ara en Bartomeu, de Foc i Fum, li haurem de baratar també el paper o el llenguatge, perquè ara en Bartomeu ja no podrà dir si jo em casàs amb ella. Ara, pagesa de Santica seria l'endemà, i ara haurà de dir si jo em casés amb ella. D'haver trobat que si jo em casés amb ella sona tan polit i tan nostre com si jo em casàs amb ella, i d'això és el que estem perdent sense que ens en donem compte. Un altre clàssic, el soc. El soc està a l'ordre del dia. No hi queda, o pràcticament no hi queda, gent jove que digui jo som. I el trist és que el som ve directament del llatí. Els nostres som de jo som en Joan, tu ets en Tòbal, i el jo som ve del llatí directament ego sum. I creureu que les escoles d'aquí en tos demostrar l'ego sum, que és un cultisme, que és a dir, a nivell lingüístic, té una categoria molt més elevada, molt més superior, molt més, per tant, com a cultisme, que s'ha de conservar, que no el jo soc. I no, a les escoles, desgraciadament, el jo som no s'ensenya i per això els al·lots diuen jo soc. Un altre exemple, que això ho enllaçàvem amb el tema del castellà, el de la catedral. Avui en dia sentim, o jo sento molta gent jove, que ja no diu la catedral, especialment fills de forasters que han vingut a viure a Menorca o gent que acaba d'arribar de fa poc. Diuen la catedral, diuen quedam a la catedral, quan a Ciutadella, de tota la vida, havien dit la catedral, sempre deien la catedral, o la gent major també li diu la catardal, no? Que encara és més curiós. Però la qüestió és l'article, ara, no mos despistem, no mos desviem. Per què passa això? Perquè la llengua que aprenen els al·lots castellanoparlants a les escoles no és el nostre menorquí, és el català estàndard. I el que fan és, en poques paraules, o ratllant en plata, una empasta mesclant i ja no saben quan han d'emprar l'article salat i quan s'ha d'emprar l'article alat. Si l'article salat se mostrés correctament a les escoles, l'article salat no se perdria i l'article salat s'empraria correctament. I tenim molt d'altres exemples. I, per exemple, un altre, i ho relacionem amb una cosa nostra perquè entenguem el valor que estem perdent ara mateix. La paraula fadrí ja no s'empra. La gent jove ara diuen que són solters.
Per tant, també, quan puguem tornar a celebrar Sant Joan, haurem de fer canvis aquí, perquè ja no hi pot haver caixer fadrí, hi haurà d'haver caixer solter. Això tampoc me sona bé, ni me recorda Sant Joan, la festa que m'han mostrat a casa meva i que han viscut tots des de petits, però això és el que estem ratllant. I si no m'ho donant compte, si empram les formes que no són nostres i deixant de banda les que empraven els nostres pares, el que passarà el dia de demà és que el caixer fadrí serà un fòssil lingüístic, que ningú sabrà què vol dir fadrí, i tard o prest acabarem per modificar-ho i per actualitzar-ho, perquè les llengües evolucionen, ens diuen, per dir el caixer solter. I ja no en parlem d'exemples com sobre en tos de damunt, alhora en tos de la vegada, o ordre, arbre o cartró en tos d'arbre, orde o cartó, ja que nosaltres no pronunciem la R de darrere, serveis per servicis, vacances per vacacions o vacàncies, cognoms, ara els del LOS tampoc tenen cognoms, en els exàmens els fan posar nom i cognoms, jo tota la vida, jo els faig posar nom i llinatges i fins que no m'obliguin a fer una altra cosa els seguiré dient que me posin els seus noms i llinatges en els exàmens, però desgraciadament molts d'ells, per fer referència de llinatges, fan referència als cognoms. I el darrer que és molt curiós, el verb estalonar. Això és una cosa que na Maite sempre ho ha escrit, ja des d'antes que existigués la fundació, me penso. Na Maite ja escrivia cartes en el diari amb aquest tema, en s'estalonar. A Menorca, de tota la vida, quan t'estalonaves a qualcú o quan t'estalonaven, era una cosa negativa. I quan tu estalones a qualcú és que l'estalones a la paret i no diguem el que pot passar després. O quan t'estalonen a tu, mal assumpte. I doncs resulta que no, resulta que ara estalonar és com fer costat. Quan aquí havia tingut sempre el significat completament contrari, que estalonar qualcú no era fer-li costat, no era ajudar qualcú, sinó que estalonar qualcú era posar-lo a puesto, no? Emprant un castellanisme. Bé, deixant de banda el tema dels exemples que demostren la degradació que a poc va patint el menorquí, jo tinc un petit paràgraf d'un llibre que jo deu ser un dels primers llibres que jo vaig llegir i que m'ha fet de qualque manera reaccionar amb el tema del menorquí i va despertar la meva curiositat per la nostra llengua, que es diu Menorca, el meu país, que és d'un mestre ferrarienc, en Bartomeu Florit Coll, que va escriure aquest llibre i en el pròleg, la filla, na Catalina Florit, va escriure el següent, va dir: per ell, l'important ha estat sempre mantenir les rels i defensar que el propi, la nostra llengua o els nostres costums són tan respectables com les de qualsevol altra banda, per suposat sense despreciar ningú. Com vaig sentir dir en Miquel de Palol, un reconegut poeta, xerrant a una entrevista sobre la llengua, en Miquel de Palol va dir: l'excessiva estandardització de la llengua mos va manant a un progressiu empobriment del conjunt. I segueix: ha de ser l'amplitud de registres lingüístics la que mos faci d'indicador de la bona salut de la nostra llengua, no la restricció o restringiment de registres, sinó l'ampliació, la diversitat lingüística. L'amplitud de registres lingüístics mos farà indicador de la bona salut de la nostra llengua. Les diferents variants del nostre àmbit històric i cultural s'han de potenciar i recolzar, ja que només d'aquesta manera la nostra riquesa espiritual assegurarà la seva pervivència dins d'un món cada vegada més globalitzat. I ni més ni manco. Això és el que humilment he pretès, és el missatge que he intentat transmetre en la llengua de Menorca. En Miquel ho ha explicat i jo també ho repetesc ara. Jo he intentat que la llengua de Menorca, o pretenc que la llengua de Menorca, sigui un manual de resistència per tots aquells menorquins que encara estimam el nostre rellant pla, independentment de la nostra ideologia política. Això no té res a veure amb estimar o en sentit-se més menorquí, menys menorquí, som és igual. La qüestió és que, independentment de com pensem, si estem d'acord en que el menorquí no s'ha de perdre i que s'ha de conservar, ens hem de posar d'acord i hem d'exigir canvis en els polítics. Per tant, és un manual de resistència per tots aquells menorquins que no ens consideram ni incults, ni ignorants, ni analfabets per estimar el nostre menorquí i per voler mantenir viu aquest menorquí i l'essència dels nostres pares, dels nostres avis i dels nostres antepassats. I com va dir en Jaume Anglada, bon amic meu i escriptor, quan va guanyar el premi Joan Benejam, una frase que va fer fortuna, va ser: per defensar el nostre no és necessari atacar els altres. I això és el que pretenem fer des de la Fundació, el que pretén fer jo humilment des de la llengua de Menorca. I ja per anar acabant, en conclusió, el que jo intent explicar en la llengua de Menorca
és que el menorquí no és un català mal xerrat. El menorquí no és una degradació del català. El menorquí és la llengua de Menorca i, com a tal, l'hem de preservar. I un dels capítols que jo crec fonamentals, fonamentals, pilars bàsics del llibre, és la fal·làcia cientifista, és a dir, és quan sempre la ciència per fer-nos callar, quan sempre la ciència per dir tu ets un ignorant, tu no pots opinar de llengua. I aquí entram a un tòpic, que és només els filòlegs poden opinar de filologia. I ens diuen, de medicina, qui és qui en sap? Qui és qui opina de medicina? Tu opines de medicina? No, els metges, els doctors opinen de medicina. Per tant, tu has tenit d'opinar d'aquestes coses, no? També ens diuen, ens posen un caramull d'exemples d'aquest tipus. Per tant, això seria tant absurd com dir que de política només poden opinar els polítics i que els ciutadans només poden anar a votar, però no podem opinar de política perquè no són polítics. Vos imagineu l'absurd que seria això? I tres quarts de lo mateix ens passa en la llengua. Però, a més, resulta que aquí hi ha una falsedat. I és que ells, quan ens diuen que de filologia només poden opinar els filòlegs i que la gent normal, els cabrum, nosaltres, no podem opinar de llengua, a no ser que pensem com ells. Si pensam que el menorquí no se pot ensenyar i que és estàndard de ses de Barcelona, així que sí que podem opinar, però si no, no. Però la qüestió quina és? Que hi ha una distinció a fer, i jo ho explico en el llibre, i és important. Hi ha un doctor en filologia valenciana, el Lluís Fornés, que en el seu llibre La llengua valenciana i el sistema lingüístic occitano-romànic explica la falsedat que s'amaga darrere l'ús de la ciència per justificar la imposició de l'estàndard, per justificar la marginació del menorquí o del valencià en el seu cas. Ell ens explica que sí que es veu que dins la llengua hi ha una part de ciència, evidentment, però la part de ciència, el que estudien els lingüistes, els filòlegs, és l'estructura de la llengua, és a dir, és el sistema lingüístic. És a dir, per exemplificar-ho, el que estudien els filòlegs o els lingüistes és, per exemple, posar en comú les paraules claus o les paraules bàsiques d'un idioma. Per exemple, mà, peu, cap, ombro, esquena, braços, cames. Què fan? Per exemple, comparen aquestes paraules i miren si tenen la mateixa derivació o si es diuen igual amb els diferents idiomes. Si no es diuen igual, serà que són idiomes diferents. Si es diuen igual, és que pertanyen o bé que són el mateix idioma o que pertanyen a la mateixa família lingüística. Això sí que és un estudi científic de la llengua, estudiar la seva estructura. Però opinar o decidir quin és el model de llengua, el model d'ús social, això no és ciència, això es diu política. Perquè què va tenir de científic que el senyor Conrado de Villalonga, l'any 1983, més que se n'anàs, que vingués 2 dies a Menorca i passàs 2 vespres a un hotel de Menorca per reflexionar i que decidigués que la nostra llengua, l'estatut, es havia de dir català i no balear? Què va tenir de científic, això? No sé si a l'spa o en el jacuzzi de l'hotel potser es va posar uns auriculars i va escoltar cosa de ciència, però la realitat és que va ser una decisió arbitrària, és una decisió convencional i purament política. Per tant, al final, què ens hem de dir quan ens diuen que només els filòlegs poden opinar de llengua? Que això és fals. Els filòlegs són els que estan capacitats per estudiar l'estructura d'una llengua o per estudiar els sistemes lingüístics. Però de llengua podem opinar i hem d'opinar tots, perquè la llengua, amics, és política. I, bàsicament, i el més important, perquè la llengua la fa el poble, no la fan els filòlegs. I això, mireu qui ho reconeix. Ho dic jo, d'acord. I me diran, tu dius disbarats, tu no ets filòleg, tu ets historiador, dedica't a la història, me diuen, no? Com si la història i la llengua no tinguessin res a veure. I vos llegiré un fragment d'una entrevista que vam fer amb Marcel Girbau, un filòleg català, que crec que es devia arrepentir d'aquestes paraules, perquè després jo els vaig posar un article meu, el vaig felicitar i me va contestar i me va dir de tot. Me va posar de volta i mig i dic, no li fem massa gràcia que li hagués costat. Però la realitat és que el que llegiré ara són paraules seues, no meues. Mos diu, publicada en el diari Menorca el 25 d'octubre de 2019. Mos diu, des del punt de vista científic, el català i l'occità
formen part del mateix sistema lingüístic. El mateix Coromines, en Joan Coromines, un filòleg molt important de la llengua catalana, deia que no eren llengües germanes, sinó que són llengües bessones. Aquesta similitud ha fet que durant molt de temps hi hagi hagut el debat de si el català i l'occità eren o no la mateixa llengua. I mos diu en Marcel, ens diu, a l'hora de la veritat, aquesta discussió és una discussió més política que filològica, perquè el que determina que el català i l'occità siguin o no la mateixa llengua no és tant la filologia, sinó la política i la força que tingui l'administració que pretengui una cosa o l'altra. I jo en el meu article li vaig dir que m'ha tret capell i me'l torna a treure ara, que no duc capell, però és el darrer que m'hi falta, perquè duc mascareta, duc això i duc de tot, però bueno, me'l trec perquè realment en Marcel aquí va tenir un acte de sinceritat i una confessió brutal que l'honra com a filòleg, que es reconèixer, igual que ell reconeix com a filòleg que la filologia, que la llengua no és una ciència, jo reconec com a historiador que la història tampoc és una ciència exacta i que tots podem opinar, tots podem investigar i tots tenim dret a dir la nostra. Per tant, i ja per concloure, el que és científic de debò és afirmar que el català, el valencià, el balear i l'occità o bé són el mateix idioma o bé pertanyen a la mateixa família lingüística. Això ho deixam a que cada un s'expressi, com que al final vol dir pràcticament el mateix, que cada un entengui de la manera que millor o que més gràcia li faci. La qüestió quina és? Que aquesta llengua que rellam i que compartim, o aquesta família lingüística que compartim, catalans, valencians, balears i occitans, són varietats d'un mateix idioma que, com no és que ho hagi pogut comprovar jo, però en el llibre ho public, sinó que han pogut demostrar moltíssims historiadors i moltíssims de filòlegs, reconeixien ja aquesta unitat lingüística persones o personatges importants de la nostra història, com en Jaume I, de la Corona d'Aragó, el conquistador de les Balears, el nostre mateix Ramon Llull, que mai li va dir català a la llengua, no trobareu un document d'en Ramon Llull que li digués català a la nostra llengua, però en canvi sí que trobareu que en Ramon Llull escrivia oc per dir sí, que és l'argument principal pel qual la llengua d'oc és la mateixa que ens va arribar aquí, que és que tots els parlants d'aquestes terres deien oc antigament per dir sí, i també, per exemple, Neusiàs Marc a València, per posar exemples de personatges històrics dels tres territoris. Per acabar això, un exemple comparatiu. Nosaltres, els catalans, els valencians, els occitans i els balears, són el mateix que els gallecs, els portuguesos i els brasilers. Compartim una mateixa família lingüística. I com diu en Bora López, també doctor en filologia valenciana i bon amic, que qualcun de vosaltres vau poder venir a la presentació del seu llibre Sense pols a la llengua, que van fer l'any passat, si no me'n record, a Can Saura, entre germans no val fer-me mots les mans. Entre germans no mos podem fer la traveta ni mos podem posar cadenes. No? És a dir, ell realment diu, entre germans els llaços d'unió no poden ser cadenes. Per tant, no és científic, o millor dit, el que no és científic, és dir que el menorquí és incorrecte i que el correcte, el formal, l'oficial ha de ser el català de Barcelona. Igual que no seria científic dir que el gallec no és portuguès i que s'ha d'escriure, dir que el gallec no és correcte i que s'ha d'escriure en portuguès. Això seria simplement una decisió política, en darrera instància filològica, però de cap manera científica. I per anar acabant un exemple que jo crec que és molt valiós per nosaltres, que és el de la Vall d'Aran, que segurament que ho coneixereu. El cas de la Vall d'Aran, que és una població, una comarca lleidatana que no arriben als 10.000 habitants, té 9.390, una cosa així, que està situada en el nord dels Pirineus centrals, resulta que una comarca de 10.000 persones, el seu estatut d'autonomia diu, de qualque manera un estatut d'autonomia, perquè no és una comunitat autònoma, però el seu estatut ens diu que reconeix 3 llengües oficials: el català, el castellà i l'aranès, que és una varietat de la llengua occitana. I jo me demano, per què a la Vall d'Aran, que no arriben a 10.000 habitants, amb 9.930 habitants, per què allà li poden dir oficialment aranès a l'occità i nosaltres, a Balears, amb prop de 1.200.000 habitants, no li poden dir menorquí o balear a lo que rellam en aquestes illes?
La solució aranesa seria una mesura, penso jo, i explica en el llibre, que resoldria el conflicte, o el problema és que conflicte, el problema lingüístic, perquè un conflicte és quan dues parts es baran, però quan una imposa a l'altra i el que el siga i li vulnera els seus drets, no és un conflicte, és una imposició. I perquè si volem que els ciutadans de les Balears emprin i defensin la nostra llengua, primer l'hauran de sentir com a pròpia. Jo dic, unitat de l'idioma? Sí. Vosaltres, el qui me conegui, el qui pugui llegir els meus articles, sap que jo ho defens. Però unitat de l'idioma no a costa de la nostra identitat ni de fer-nos creure que ratllam un català mal xerrat. En definitiva, el menorquí no és cap patuà, ni cap degradació del català. La pretesa superioritat científica del barceloní damunt el balear o damunt el valencià, com se demostra a la llengua de Menorca a través de moltíssims exemples de filòlegs i d'historiadors, no s'aguanta de per un món. Des del punt de vista acadèmic, filològic o històric, el menorquí és tan vàlid com ho és el català central o el valencià, igual que en la llengua castellana, el castellà de Buenos Aires és tan vàlid com el castellà de Madrid, però amb la diferència de que si aneu a Argentina veureu que els llibres de text estan en la varietat argentina de la llengua castellana i, en canvi, aquí està prohibit emprar l'article salat a les escoles. En definitiva, el menorquí està en perill i jo penso que és hora que els menorquins ens donen la veu contra aquesta injustícia, que és de que això, si volem honrar la memòria dels nostres pares, dels nostres avis i dels nostres antepassats, que són els que ens han transmès el nostre idioma matern. I jo, en aquest idioma matern, li vull fer un petit tribut avui, li vull donar les gràcies per haver tingut la sort de néixer menorquí, de poder ratllar en menorquí i d'haver après, gràcies als meus pares, el menorquí, com a meva llengua. Això és el meu petit tribut, la meva petita contribució amb honor, amb homenatge al menorquí. En definitiva, i ja sí, acabant, de la mateixa manera que ens preocupem tant, o que qualcuns es preocupen tant, pel territori, pel nostre paisatge agrari i natural, pel nostre patrimoni arquitectònic, històric, cultural o artístic. Per què no ens preocupem de la mateixa manera pel menorquí? En Sèneca, com sabreu la famosa frase seva, va dir: ningú estima la seva pàtria perquè sigui gran, sinó perquè és la seva. I jo dic, nosaltres no estimem el menorquí perquè sigui la llengua més grossa del món, ni perquè sigui una varietat de gran dimensió o de gran futur a nivell d'expansió. No, sabem que és petitó, però ens agrada i el volem conservar. Nosaltres estimem el menorquí perquè és nostre. I, contràriament a tot l'altre que acabo d'anomenar, contràriament en el paisatge artístic, arquitectònic, en el nostre patrimoni cultural i històric, el menorquí no està defensat i des dels poders públics no s'està fent absolutament res per la seva preservació. Desig que la llengua de Menorca serveixi perquè tothom qui vulgui pugui opinar i defensar el menorquí sense que el facin callar en nom de no se sap quina ciència. Perquè cap menorquí torni a cotar el cap quan l'acusin d'ignorant, d'analfabet o d'incult per defensar el menorquí. Perquè ni una agressió més contra el nostre menorquí a partir d'ara torni a quedar sense resposta. I ara ja us faig una confessió final i és tan senzilla com que jo no he escrit aquest llibre per gust, a pesar que he disfrutat mentre el redactava. Jo no he escrit aquest llibre perquè el dia de demà els meus fills, que encara no en tenc, puguin dir mon pare va fer tot el possible per defensar el menorquí. No l'he escrit per això. L'he escrit perquè tothom tingui arguments per poder defensar el menorquí, arguments històrics, arguments filològics, arguments jurídics i arguments lingüístics, perquè, com he dit, s'acabin les agressions i s'acabi el desprestigi del nostre menorquí. Jo, com us dic, no he escrit aquest llibre perquè diguin que el dia de demà el vaig fer jo i que polit que va ser el llibre. No he escrit el llibre perquè diguin mon pare va fer tot el possible per defensar el menorquí. He escrit la llengua de Menorca perquè els vostres fills puguin dir mon pare i mon mare el dia de demà van fer tot el possible per defensar el nostre menorquí. Moltes gràcies.
Molt bé. Molt bona intervenció, Joan. No podia ser d'altra manera. Ara volia obrir un torn de preguntes, debat entre els assistents, si volen, però antes me deixaràs que faci una aclaració, perquè arrel de les meves paraules ja m'estan criticant, culpa teva, te me fiques amb aquests embolics i ja me critiquen, no? Va, és broma. No, una aclaració. Abans, quan deia que la majoria de mitjans de comunicació de Menorca empren el català estàndard, és ben cert, però és de justícia dir una cosa i amb això els ciutadans som molt afortunats perquè teniu aquí una emissora que és Cope Menorca, que jo vaig fer feina 5 anys i sempre ha emprat el menorquí. Miquel Àngel Pons és un locutor fa molts anys que fa feina a Cope, és molt jove però fa molts anys que fa feina a Cope i sempre ha emprat el menorquí. I és de justícia, es posareu de manifest, no? Igual que jo sempre he intentat emprar el menorquí, tant contestat a Onda Cero, a Cope o a Canal 4, s'ha de reconèixer la feina que ha fet Cope Menorca en defensa del menorquí, no? Lamentablement amb altres mitjans de comunicació no és així, no? Bueno, i dit això, si no faig aquesta aclaració és que m'arranyaran d'haver. Vull obrir aquest torn d'intervencions, de preguntes i de més, i si me permet jo vull rompre el gel i te vull fer una pregunta. Vaig apuntar aquí en el mòbil. Bé, de fet tu ja ho has comentat antes, però vull que en faguem un pot d'èmfasi. Defensar el menorquí vol dir anar en contra del català? Això és una de les acusacions habituals, de les quals ens acusen constantment, però de fet jo mateix ara quan he fet la meva intervenció, la meva exposició, ho he explicat, que jo particularment sempre he dit que he defensat la unitat, o que defens, la unitat lingüística. El problema és que no defens la unitat lingüística que ells volen, però jo la defens. Per tant, i a més, sempre hi ha una frase que m'ha de caure en gràcia, no sé com se m'ha ocorrir, però sempre dic una cosa, jo sempre dic no puc anar contra el català perquè estaria negant contra una part de la meva llengua i tampoc puc anar o no podem anar en contra de Catalunya perquè estaria negant contra una part del nostre país, que és Espanya. I per tant, jo no tinc absolutament res en contra, ni tenim els que defensam el menorquí, absolutament res en contra del català, dels catalans, que per cert aquí n'hi ha, tinc bons amics catalans que ens han vingut a veure avui i ens acompanyen, i per tant ni anem contra Catalunya, ni estem en contra del català per defensar el nostre, simplement del que estem en contra és de que ens imposin una varietat lingüística germana de la nostra, però que no és la nostra. Molt bé, molt bé. No sé si hi ha algun dels assistents que vulgui fer alguna pregunta, algun comentari, són completament lliures, si no jo... Joan, hi ha una pregunta aquí en el Facebook. Te demanen quin ha estat el moment més difícil que has passat escrivint el llibre. El moment més difícil? Una pregunta d'en Antoni. Bona pregunta, Antoni Burguera, soci de la Fundació Mallorca. La veritat és que no m'ho havia plantejat. El moment més difícil... Jo moments difícils no en destacaria cap en concret, perquè la veritat és que ha estat una experiència molt bona. Vull dir, jo vaig començar a fer aquest llibre en part, que ja he explicat aquí els motius ideològics que me van empènyer a escriure aquest llibre, però en part és gràcies a molts de vosaltres dels que sou aquí, perquè jo anava escrivint els articles en el diari i gent com na Maite, en Jaume i molts d'altres sempre m'heu dit o me comentàveu tot això que escrius en el diari ho has de recopilar i has de fer un llibre i ho has de difondre perquè els altres puguin també dir el mateix que tu dius i tinguin aquestes idees i tal. I va ser així un poc com va començar tota aquesta història. I, evidentment, jo no he tingut, o crec que no he passat mals moments, perquè, redactant el llibre, perquè, a part de que he disfrutat durant la redacció, jo el que he fet bàsicament ha estat començar de zero i anar agafant altres llibres que s'havien escrit bé similars, bé de temàtica diferent, però per conèixer l'estructura d'un llibre, perquè jo no en tenia ni punyetera idea de per on començar, i realment no he tingut cap moment mal de travessar. El que he tingut mal de travessar ha estat publicar el llibre, perquè el llibre, quan t'obrigueu la primera pàgina, el que veureu és que està editat des del mes de gener. Però, ara antes ho comentàvem amb n'Úrsula, que el mes que no l'he tingut en vela tot l'any, perquè
ratllava, sempre li deia, Úrsula, és de ser aquí quan facis la presentació. Sí, Joan, jo saps que jo vindré, jo t'apoyo i tal. Vale. I jo tenia el llibre editat, a finals de gener el vaig rebre, el mes de febrer ells m'ho donen de despedida a Sevilla, morta, i el mes de març dic, ara seràs més, i mos confinen. I vaig dir, bé, doncs ja serà un altre. Esperam a l'estiu, i arriba el mes de juny, arriba el juliol i dic, bueno, juliol sembla que d'un 60 dies sense contagis, no hi ha ni un cas aquí, farem la presentació, ho farem encara que sigui estiu i que sigui un poc raro presentar el llibre en estiu, ho farem, i tampoc va ser. Van començar a tornar, van obrir els aeroports i les fronteres marítimes i van començar a pujar els contagis i tampoc va poder ser fins que ara m'he decidit i he dit ara o mai, perquè la veritat és que una cosa és allargar-nos el temps la presentació d'un llibre i una altra és que tinguis el llibre que teu des del mes de gener i te mors de ganes de presentar-lo i no puguis, no? Per tant, jo no puc destacar cap moment dolent o que hagi patit un poc per escriure el llibre, sinó que he patit, quan més he patit estar, per poder-lo presentar. Molt bé. Vale, en tenim un parell més de preguntes. Fantàstic. Vale, Namarga, te fa esa pregunta en castellà, a ver si me puede responder por qué si Cataluña y el catalán es posterior al Reino de Mallorca, nos tienen que imponer modismos propios de ellos, porque la normalización lingüística nos somete a los catalanes. Però aquesta pregunta no és aquí, o sigui? Jo faig la Dinamarca. Bé, contestaré primer a la Dinamarca molt ràpidament. Vale, la de dalt. Clar, aquesta marga, jo em pensava que és una marga nova. Bueno, una marga que la Salut, que si no m'equivoc és a Geòrgia, nada menys amb en Joan Reyes, dos socis nostres també de la Fundació, en Esquí Salut. En quant a la seva, me sembla un bon comentari. Jo, la veritat és que no m'he plantejat escriure el llibre en anglès, sí que m'he plantejat escriure'l en castellà, perquè sí que penso que hi ha moltíssima gent o bé que ve que insistiu, o bé per donar a conèixer la problemàtica que tenim a Menorca a nivell nacional, que pot ser que interessi, i no és una mala idea que els descendents de menorquins de Sant Agustí siguin conscients del tema del menorquí. Per tant, me sembla una bona aportació i li donarem dues voltes. Què més tenim? Vale, llavors tenim en José, que diu, demana per quantes llibres del mallorquí. És una de les coses que sí, que està pensat. A veure, en quantes llibres del mallorquí ja se va publicar fa 4 o 5 anys un argumentari, que és en defensa del mallorquí d'en Joan Font Roselló, que va ser el primer gran argumentari molt útil per defensar el mallorquí. Però sí que es veu que aquí s'incorporen, o potser s'amplia un poc més la dimensió. Per tant, no descart fer la versió mallorquí. Vull dir, jo, de fet, jo encantat de poder defensar les nostres modalitats a totes les illes. O sigui que, potser insistiu, que serà quan tindré més temps, doncs potser si el patronat de la Fundació veu adequat fer l'edició, m'hi poso encantat de la vida. Hi ha més preguntes a les xarxes socials? No? Jo en tinc més, Sí? Ja em pensava que me'n podia anar ja. No, jo com a periodista te puc fer, podríem estar tot el vespre, i tenim la mala costum de fer preguntes i preguntes. No, però, bromes a part. És que hi ha un argument que me molesta molt, no? Que ens diuen que escriure en menorquí és com escriure en andalús. Això me molesta molt. Sí. Que diguin això. És ofensiu i és un clàssic, el tema de l'andalús, però està bé que el treguis perquè també a la vegada hi ha moltes persones que dubten a l'hora davant que li contest amb aquest tema. Jo, antes d'entrar dins l'argumentació, sí que voldria dir que me sembla completament despectiu per part de les persones que ens comparen amb l'andalús per desprestigiar el menorquí, perquè jo no li veig res de desprestigiós en l'andalús, ni en les ratllades andalusos. Jo, de fet, me sembla que són el més salarós que tenim a Espanya, m'encanta sentir-lo ratllar, i no sé què els hi passa als catalanistes, en l'andalús. Vull dir, no sé què els hi passa amb Andalusia. No faré comentaris a nivell polític perquè ni m'interessen avui ni el dia de Fal·lós, però sí que a nivell lingüístic no sé què els hi passa, que sempre ens hem de comparar
ens hem de comparar amb l'andalús, no? Com si l'andalús fos una cosa borda, una cosa mal ratllada, en la qual equiparem-nos ens desprestigiats. Però, bueno, dit això, deixant de banda aquesta petita xenofòbia lingüística que tenen alguns, el tema de l'andalús hi ha un argument que és bàsic, que es diu la consciència lingüística. I aquí hi ha un lingüista que jo cito en el llibre, que és en Richard Hudson, que és el cap pare de la sociolingüística moderna, que bàsicament el que diu en Richard Hudson és que per saber si tenim davant una llengua o un dialecte, el que hem de mirar és la seva estructura lingüística. I ens comparen l'andalús amb el menorquí. I anem a comparar la consciència lingüística. La consciència lingüística ens diu en Hudson que se veu, o de qualque manera se comprova, reflectida en els documents notarials d'època mitja, en els documents jurídics, o a través de gramàtiques, ortografies, diccionaris o d'obres d'autors que afirmen escriure amb aquella llengua. És a dir, imagineu-vos que hi hagués, si posant per cas que hi hagués un autor que se li ocorregués l'any 1492 fer una gramàtica de llengua andalusa, doncs jo seria el primer en reconèixer que els andalusos tenen consciència lingüística diferent de la castellana, o tenien, perquè això ho demostraria. Demostraria que a 1492 els andalusos tenien consciència de ratllar andalús com a idioma, no castellà. Però és que saps què passa? És que el 1492 el que se va publicar va ser una gramàtica de la llengua espanyola, la primera gramàtica de la llengua castellana, i el que la va publicar va ser precisament un andalús, va ser Antonio de Nebrija, el que va publicar en el servici de la corona espanyola la gramàtica de la llengua espanyola, de la llengua castellana. Per tant, des d'aquest punt de vista, precisament l'argument falla. Per què falla? Perquè els andalusos no hi ha documentat, no està documentada que els andalusos tinguin consciència lingüística diferent de la castellana, que és el que els lingüistes ens diuen el principal argument per diferenciar entre llengua i dialecte. Per tant, és evident que a dia d'avui, per la majoria d'andalusos al manco, i històricament, l'andalús ha estat la seva manera de ratllar el castellà, en la qual no hi té cap tipus de problema, sinó que me cau super en gràcia. Però el que passa que, en canvi, nosaltres tenim coses com aquesta, que ma mare m'havia duit per tenir aquí i no hi he pensat en el discurs. Resulta que nosaltres sí que tenim gramàtiques, concretament la gramàtica d'en Julio Soler de 1858, i també tenim vocabularis com els d'en José Hospitaler, el vocabulari menorquí-castellà. Això no ha passat, és a dir, no està documentat que existeixin diccionaris o que existeixin el manco gramàtica de llengua andaluza. No, resulta que va ser un andalús el que va escriure la primera gramàtica de llengua castellana. Per tant, l'argument o la comparativa per intentar desprestigiar el menorquí en els catalanistes els hi queda coix. I jo podria afegir una cosa més, m'estic enredant amb el fil, seria, per una banda, a part dels documents històrics que demostrassin aquesta consciència lingüística, és que el menorquí, dins el que és la varietat balear de l'idioma, ha estat reconeguda per la Real Acadèmia Espanyola. Si voleu cercar, bé, ho trobareu en els llibres, butlletí de l'any 1959, la Real Acadèmia va reconèixer com a llengües diferenciades i no dialectos en el valencià, va posar mallorquín balear, perquè ja sabeu que a la península tenen el mal costum per ratllar de Balears, o tenien antigament el costum de fer molta referència a Mallorca per la denominació de Reina de Mallorca, antigament, d'acord, que Reina de Mallorca englobava les Illes Balears, cosa que nosaltres, quan ens tractin de mallorquins ja sabem que no ens fa molta gràcia, però hem de dir que hi ha molt de mallorquins que ens segueixen, que ens estimen i, en fi, que no han de mesclar-los en caragols. Però la qüestió és que el menorquí, dins el balear, va estar reconegut, igual que el valencià, igual que el català, com a llengües diferenciades per la Real Acadèmia Espanyola. I també el 1927 un Consell de Ministres, el 1927 que jo sàpiga, en Franco encara no hi era, ho dic perquè no me vagin per aquests temes, que això va ser una... Perquè a vegades ens ho diuen, sos de franquistes o sos de fatxes i aquestes coses. Jo avui no vull entrar en qüestions polítiques perquè no hi diu, però ja me cura en salut i ho dic. Crec que el 1927
no hi havia cap general que no migués Franco que hagués arribat en Espuda, al Manco. Vale? Per tant, el 1927 també el Consell de Ministres del Govern d'Espanya va reconèixer a la llengua de les Balears dins la Real Acadèmia Espanyola, que es va passar a dir Real Acadèmia de les Llengües Espanyoles en aquella època. Després se va modificar i va quedar Real Acadèmia Espanyola i les altres acadèmies per les altres llengües regionals. I inclús podria afegir una darrera cosa, que segurament que això està d'actualitat i ho haureu sentit ratllar darrerament, que és el tema de l'asturiano, el bable, que jo no hi tens res en contra del bable, van ser manteneu. Jo qui som per dir als asturians que no defensin l'asturiano, que diuen ells, si jo defenso el menorquí. Això me sembla fenomenal. Però sabeu què passa? Que resulta que l'asturiano o l'extremenyo, perquè tots aquests que ens diuen que el menorquí no se pot escriure i que això és una cosa d'incults i tal, són els mateixos que en el Senat estan presentant i presenten i han presentat propostes de subvencions i de crear nous organismes, institucions per promoure i defensar l'extremenyo i l'asturiano en els seus respectius territoris. És a dir, fixeu-vos, ens diuen, ens comparen amb l'andalús per desprestigiar-nos, però després agafen i ens diuen que Espanya no vol reconèixer, o que el govern central no vol reconèixer la oficialitat o, en fi, la llengua extremenya i la llengua asturiana. Això no m'ho estic inventant, això està d'actualitat. Astúries va bastant gruixat amb aquest tema perquè hi ha certs partits volen fer oficial, com a llengua oficial, el bable, l'asturiano, i d'altres estan en contra. No entrarem en aquesta qüestió. La qüestió és que els mateixos que ens diuen extremenyo i asturiano hauria de ser llengua oficial, és a dir, tot el que sigui a reconèixer castellà, en aquest sentit, els hi va beníssim. Però quan toca en el català, és a dir, quan toca fer un pot de costat i deixar seure en els menorquins també a les cadires, quan ens toca també a nosaltres reivindicar la nostra representació dins l'idioma, això ja no. És a dir, asturiano i extremenyo, xaloc en canal. Ara, menorquí o valencià, aquestes coses, no. Això atenta contra el català, atenta contra la unitat del català i això el que vol és imposar el castellà i empetitir la llengua. Això és l'argumentari que a dia d'avui ens diuen. I ja per rematar, jo ja ho he dit, no m'oposo a l'asturià ni a l'extremenyo, faltaria més, jo defenso el menorquí. Però és que resulta que jo defenso el menorquí, perquè el menorquí jo sé, perquè fa molt d'anys que historiadors, jo no ho he trobat jo, això està editat, vull dir, el mèrit no és meu, fa molt d'anys que els menorquins sabem que tenim consciència lingüística de ratllar menorquí i que ens referim al nostre idioma com a menorquí. Per què? Perquè tenim aquestes coses, perquè tenim una herència com la que ens ha deixat en Joan Benejam o en Àngel Ruiz i Pablo amb les seves obres magistrals que ens han sortit aquí dalt, l'Amo Unxet de Suestrà, Foc i fum, Ciutadella Vea. Però sabeu què passa? Que l'asturiano o l'extremenyo no s'ha escrit mai. És a dir, són maneres de ratllar molt dignes, i jo m'acabo amb molta gràcia, d'aquests territoris, però que no s'han escrit mai. És a dir, no existeix ni documentació escrita, és a dir, no existeix literatura amb aquestes llengües o amb aquestes varietats regionals, i molt manco existeixen gramàtiques, perquè estem ratllant de zones majoritàriament rurals on la gent transmetia aquestes llengües o aquestes maneres de ratllar de forma oral. No hi havia gramàtiques, perquè hi hagi gramàtiques i perquè hi hagi diccionaris i perquè hi hagi literatura, històricament, ara no, gràcies a Déu, per sort, però antigament era perquè hi havia unes classes elitistes que podien estudiar, que tenien una cultura que no tothom, desgraciadament, podia accedir, i, per tant, que aquestes classes, les classes elitistes, la gent amb estudis, tenia molt clar que aquí ratllaven menorquí, i per això editaven gramàtiques de la llengua menorquina. Clar, què passa? Que de l'asturiano i de l'extremenyo no hi ha gramàtiques, però ens diuen que sí, que això ha de ser llengua oficial i que si t'hi poses en això és que vols, de qualque manera, exterminar la cultura d'aquests territoris. Ara, ells s'oposen amb totes a que nosaltres, que tenim gramàtiques, que tenim diccionaris i que tenim tradició literària, com en mestre Joan Benejam o Àngel Ruiz i Pablo, a nosaltres ens diuen que no podem escriure ni ratllar en públic en menorquí. Molt bé, Joan. Anem acabant o... Anem acabant o te vaig fent preguntes fins que te canses? Sí, per això. Mira, ara n'hi ha una. Ara. Hi ha un senyor que vol fer una pregunta? Pues endavant. Ara hem fet caliu.
Com estem, Joan? Va bé, i vos? Bé, mira, ganes de demanar qualque coseta. La veritat és que has estat molt encertat en les valoracions que has fet, has aportat moltíssima informació. Jo el que te demanaria ara seria més opinió, tal vegada. Seria, per exemple, serien dues preguntes. Què opines quan sents una frase com som 10 milions, som una llengua, d'una banda, i en quant en el diccionari que has mostrat, es fi actualitzar, el consideres antiquat, desfasat, i a la vegada ho enllaçarem amb el traductor del menorquí de la Fundació Jaume III, si també es fia farsa, com ja és mallorquí fet. Vinga, són tres coses, Joan, gràcies. Vinga. Com que en Roman Pinya diu que té bona memòria, ara hauré de quedar bé amb vosaltres i no me puc oblidar de les tres coses que has dit. Començarem per darrere, que diuen que és més fàcil que començar per principi, per recordar-ho. El traductor castellà-menorquí, l'idea és fer-lo dins l'any 2021. La setmana que ve tenim reunió de patronat de la Fundació, d'aquí 2 setmanes, perdó. I l'idea és aprovar dins el programa d'activitats, el Comitè de Menorca, és un dels projectes que volem dur endavant, que el que volem proposar és l'edició, la creació d'un traductor automàtic gratuït castellà-menorquí, que tots des del mòbil tindreu una aplicació que el que escriguis en castellà t'ho tradueixi automàticament en menorquí. És un dels projectes que volem posar en marxa a la Fundació i, de fet, enguany hem contactat amb un informàtic valencià que és el que ens ha ajudat a Mallorca a fer el Telegram en mallorquí i ja podeu formar caps i podeu pensar quin dels altres projectes interessants també farem aquí a Menorca pròximament. En quant a què opin sobre quan diuen som 10 milions, som una llengua, per una banda no m'agrada massa aquests lemes d'una llengua, perquè o som tants, som un, perquè me recorda a Eine Reich, Eine Volk, Eine Führer. I aquestes coses no m'agraden. Jo ja m'he presentat a Miquel que som una persona liberal i jo els nacionalismes no m'agraden, a pesar que ets de respecte, perquè una cosa et sentit molt de cateu i molt patriota i una altra et sentit nacionalista, no? Però no entrarem en aquestes qüestions, que jo respecte a tothom. La qüestió, deixant de banda això, quan diuen són 10 milions, som una llengua, que és la campanya que ha fet la plataforma per la llengua i clar, el Consell els hi dona els doblers apualades i a nosaltres, en canvi, ni mos agafa el telèfon pràcticament. Què passa? Que en qualque cosa l'han de gastar, no? I fan les campanyes aquestes, les valles publicitàries, són 10 milions, som una llengua. Jo vaig fer un article en el diari i els vaig corregir i els vaig dir que no són 10 milions, som una llengua, en qualsevol cas som 12 milions, perquè precisament l'origen de la nostra llengua és del sud de França, cosa que de qualque manera els forjadors o els creadors o els impulsors de la llengua catalana moderna, en Pompeu Fabra i els seus acòlits, van aconseguir desmembrar la llengua catalana de la llengua occitana, que és d'on ve el menorquí, d'on ve el valencià i d'on ve el català. I ve d'aquí, ara no puc estendre en aquest tema, però com he explicat antes, per una raó molt senzilla. Se diu llengua d'oc perquè era la llengua, l'idioma que antigament, per dir sí, aquestes persones que la ratllaven deien oc, per dir sí. I encara a dia d'avui, en el sud de França i a puestos de Catalunya encara diuen oc per dir sí, però aquí a València això se va perdre. Però està documentat que documents tant d'en Ramon Llull com d'en Jaume I, com d'en Ausiàs Marc i molt d'altres, a literatura que van escriure, o les cròniques, en el cas d'en Jaume I, deien oc per dir sí. Per tant, això era identificatiu de totes les persones que ratllaven el mateix idioma. Era quan una persona escrivia i deia oc per dir sí, s'identificava que ratllava la llengua d'oc. És bastant lògic. I el 1934 se va publicar un manifest impulsat per en Pompeu Fabra que es deia Desviacions en conceptes de llengua i de pàtria, i en aquest manifest van rompre en la tradició occitana. Què vull dir quan van rompre en la tradició occitana? Jo sé que això pot sonar molt novedós per qualcú, però és que en el 1800 i pico, no me'n recordo l'any exactament, el nostre celebradíssim José María Cuadrado va acceptar formar part d'una acadèmia de la llengua d'oc. És a dir, el màxim exponent de la llengua d'oc, de la llengua occitana, que és la llengua que es ratlla actualment en el sud de França, que tampoc s'està ensenyant a les escoles i que està degenerant, evidentment, és en Frederic Mistral. I en Frederic Mistral,
el que va pretendre crear una acadèmia de la llengua occitana. I en aquesta acadèmia de la llengua occitana, en José María Cuadrado, ciutadellenc il·lustre, va acceptar formar-hi part. Hi havia valencians, hi havia catalans i hi havia balears, entre ell en Frederic Mistral. Però aquest somni occità, que això és un altre llibre bastant recomanable d'en August Rafanell, que és un filòleg català investigador sobre les relacions entre la llengua occitana i la llengua catalana, pues, que va passar el 1800 i pico aquesta idea, que anava emergent, hi havia molta gent, la gent de culta d'aquella època estava convençudíssima de que el català era un dialecte de la llengua d'oc, com podeu comprovar a la part final del llibre. Això estava de cop quan el 1934 en Pompeu Fabra impulsa aquest concepte de desviacions en conceptes de pàtria i de llengua. Impulsa aquest manifest i, de qualque manera, les relacions entre els occitans i els catalans, els valencians i els balears prenen camins diferents i a dia d'avui pràcticament ningú sap, jo ho vaig aprendre fa poc investigant, que la nostra llengua ve de l'occità, no mos ve directament del català. És a dir, jo mai he negat que aquí van venir o que haguessin pogut venir catalans, però és que el tema no és aquest. El tema és que quan ratll de la repoblació de Menorca o la conquista de Menorca després de 1287, el tema és que els catalans ratllaven el mateix idioma que els occitans i que deien oc per dir sí. De fet, en Dante Alighieri, a la seva obra, a l'edat mitja, en el segle XIV, si no m'equivoc, diferencia les llengües d'Europa entre tres i diu que hi ha les llengües germàniques, per un costat, la llengua d'Ui, que és el francès actual, i la llengua d'Oc, que són tots els altres. I, en fi, això està demostrat i què va passar? Pues, el que dèiem. En aquest manifest se va rompre la relació entre occitans i catalans i a partir d'aquí ens hem oblidat completament dels nostres germans occitans, però estic segur que si cercau per internet, poseu a YouTube qualsevol vídeo sobre la Vall d'Aran i escoltau un vídeo en beranès, qualsevol, un spot publicitari en beranès, i veureu que diuen mus comunicam, per exemple. I això ho dèiem en pla, mus comunicam. Els catalans diuen ens comuniquem. Nosaltres ho dèiem mus comunicam, exactament com ells. I moltes altres coses que ens venen de l'occità. Per exemple, la pronunciació forta del pronom feble als balears, és a dir, els menorquins dèiem ara després miraré de telefonar-lo. Nosaltres no dèiem de telefonar-lo, que per cert cada vegada hi ha més gent jove, sobretot a Mallorca i a Eivissa, perdó, a Eivissa sí que se pronuncia així, però a Mallorca no, i s'està perdent, aquí encara es manté això. Doncs nosaltres que dèiem telefonar-lo, això ens ve de l'occità. En canvi els catalans diuen telefonar-lo, i nosaltres dèiem telefonar-lo, i això és una influència occitana. En tenim moltíssimes d'altres, per exemple, per dir on ets, nosaltres pronunciem una T final, no? Per dir, nosaltres dèiem on ets, que no te veig. Aquest on també ve de l'occità. I moltíssims d'altres exemples que ara no me venen al cap i que us podria posar, venen de l'occità. Per tant a nivell històric com a nivell lingüístic, jo el que contestaria a la Plataforma per la Llengua és que no som 10 milions, som una llengua, en qualsevol cas som 12 milions i també contestaria que tenim dues llengües, no només en tenim una. Actualitzar, veus? Ara ha quedat malament amb en Roman Pinya. Què és que m'havies dit? Actualitzar és... Te refereixes a lo que he tret? Ah, vale, és que no t'ho havia agafat, no. Els vocabularis castellà-menorquí. Nosaltres, des de la Fundació, no ens hem atrevit, per dir-ho de qualque manera, a publicar gramàtiques, diccionaris i ortografies, perquè nosaltres no ens consideram una acadèmia. És a dir, nosaltres som una entitat privada, una fundació, que el que fem és defensar, intentar difondre les idees en defensa del menorquí, del mallorquí i del eivissenc, però de fet jo som historiador, hi ha historiadors que formen part, no només són filòlegs, de fet a les acadèmies hi ha filòlegs, historiadors, inclús hi ha metges, en Llorenç, no me surt el nom, en Lluís Fornés explica també en el llibre Jo pot se cita que dins les acadèmies de llengua no només hi ha filòlegs, sinó que hi ha tots els professionals que en el seu dia a dia empren la llengua, arquitectes, metges, etc., perquè el que fan és actualitzar la llengua així com se va emprar en el dia a dia de la gent. Per tant, què passa? Que nosaltres, a dia d'avui, no hem plantejat fer gramàtiques o fer diccionaris perquè no som una acadèmia. De fet, nosaltres el que reivindicam és la creació d'un institut. O bé, nosaltres exigim des de la Fundació, i ho hem dit en els partits polítics, que en base a l'article 34 de l'Estatut d'Autonomia, que diu que el govern balear té les competències per desenvolupar, per desplegar el legat cultural de Balears i per vetllar per la seva preservació,
podrà crear institucions per defensar aquesta cultura, aquestes modalitats, etc. Per tant, nosaltres el que exigim a la classe política és que creï, o bé, hi ha dues opcions, o bé crear una institució pròpia per defensar les modalitats insulars i la llengua de les Balears, una acadèmia, com a València tenen l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i fan un diccionari valencià, una gramàtica valenciana, no? Que és el que tu m'estàs comentant, o bé l'altra opció seria l'Institut d'Estudis Baleàrics actual que tenim ara, crear una secció filològica i que hi hagi una secció filològica formada per gent relacionada, entesa amb el món de la llengua, que es preocupi per defensar les nostres modalitats. Això seria un poc la nostra postura, però desgraciadament els partits que governen a dia d'avui no estan d'acord amb això, però sí que es ve que hi ha partits que cada vegada més estan recollint aquesta proposta. Per tant, amb això us puc dir que som optimistes perquè cada vegada som més, tant a nivell de la societat civil com a nivell polític, que defensam el menorquí i que exigim reformes perquè no se perdi. Molt bé, Joan. Però que n'Úrsula volia demanar Més preguntes, més però és qüestions? que jo m'envel i... No, jo sempre... Jo... De casa, sí, ja no es diu que nostra. De casa, ja no es diu que nostra. Sí, sí, sí. Sí, jo trobo que sí per diversos motius. El primer d'ells és perquè fa molt pocs anys que nosaltres existim i que ens hem posat en marxa. És a dir, la societat civil fins ara no estava organitzada i comptàvem amb molt pocs recursos per reivindicar aquestes idees nostres, és a dir, per reivindicar la preservació, la protecció del menorquí, però també jo sempre dic que jo ho veuré, que ho veurem els canvis i veurem com ho aconseguim, que el menorquí sigui oficial el dia de demà. Ara, això es fa amb una estratègia, es fa amb doblers darrere i es fa amb molta propaganda i, per ratllant clar, guanyant la batalla de relat, que és el que nosaltres intentem fer a llibres com aquests, explicar, convèncer la ciutadania. Com més gent hi hagi a la societat civil que exigeixi la defensa i la protecció del menorquí, més clar tindran o més veuran els polítics que, independentment del seu color, han de fer cosa per no perdre el menorquí. Jo te posaré un exemple. Cada vegada més els partits polítics, qualcuns més que els altres, o inclús les institucions, quan són governades per un partit o per un altre, empren més el nostre vocabulari i empren més les nostres expressions. I jo estic notant un canvi a nivell mediàtic i a nivell d'administració pública, perquè crec que han reculat i que estan reculant. I de qualque manera, si vos hi fixeu, les campanyes que fa la Plataforma per la Llengua mos donen la raó. Aquestes campanyes, que ja tots sabem que són enganadores, perquè diuen som 10 milions que ratllem menorquí. Això és tan fals perquè a Mallorca, si mos posem 10 milions, l'enfonsam a Menorca, Silla. Això és el primer. Però a part d'això, és tan senzill com que el menorquí té unes característiques concretes. Aquestes característiques concretes, és a dir, l'article salat que empren nosaltres, l'empren 10 milions de persones? No. Per tant, ja no ratllen menorquí. Ratllem el mateix idioma o ratllem la mateixa família lingüística, però no són 10 milions que ratllem menorquí, perdó. Serem els que serem, no sé si deuen ser 60.000, dels 90 i pico mil que som a Menorca, tot que som un 66% de menorquins que ratllem menorquí, no? Però bueno, la qüestió és que aquestes campanyes de la plataforma que estaven completament en contra, no volien ni sentir l'olor de la paraula menorquí, sempre deien només se pot dir català, perquè tal, ara ja estan començant a ratllar de menorquí. I si us hi fixeu, amb els debats que he tingut en el diari amb Ivan Solivelles, el portaveu d'aquesta plataforma, el coordinador, cada vegada ell me dona la raó en certes coses o mos dona la raó en quant a l'ús del vocabulari. El que ells sí que no accepten és l'article salat, però jo te puc assegurar que estem avançant a nivell, és a dir, jo crec que el menorquí està molt malament, com he dit antes, a nivell social, l'ús de la llengua està retrocedint, però no està retrocedint només pel tema del castellà, que també que és un tema a part, sinó perquè s'està degradant el llenguatge de la gent jove. I quan un idioma, això ho explica un lingüista, que no és en Hudson, és un altre que diu
ho tenc també, està explicat en el llibre, que diu, quan una llengua, bàsicament fa una distinció, hi ha un lingüista que fa una distinció entre llengua i dialecte. Diu, més que llengua i dialecte, no, entre llengua i patuà. El lingüista que ens diu, totes les llengües del món són dialectes, totes les maneres de ratllar. Un dialecte no vol dir res dolent, el que passa que a Menorca, el menorquí, s'entén com a dialecte amb el sentit més pejoratiu del terme, més denigrat. Però aquest lingüista ens diu, hi ha la distinció, una llengua o un idioma és un dialecte que ha triomfat, i un idioma és un dialecte que ha tingut una administració, com us ha dit, com us diu a l'entrevista que jo he explicat amb Marcel Girbau, com reconeix ell, una llengua és un dialecte que té darrere una administració pública amb prou força com per defensar el menorquí i per dir, senyors, fins ara anàvem amarrats, a partir d'ara el menorquí serà llengua oficial. I a partir d'ara mostrarem a les escoles, sense anar contra el català, sense deixar de mostrar el català, però incorporant les formes menorquines dins l'estàndard actual. I com us diu? Això seria l'opció polida. I l'altra banda, que és el camí que duim ara mateix, a nivell social, diu, si un idioma és un dialecte que ha triomfat, un patuà és un dialecte que s'ha degradat. I què passa? Quan un dialecte se degrada, aquest dialecte adopta diverses maneres. És a dir, quan el menorquí, si segueix, com que no s'escriu, és a dir, això és el principal. Si no s'escriu perquè no hi ha una norma per escriure en menorquí, com nosaltres hem fet a través del llibre d'estil de la Fundació, que és qui amb jo per fer aquest llibre, i és qui cada vegada empren més empreses i més gent i més partits a Menorca, perquè hi ha que dir que a nivell de societat civil hem avançat molt. Què passa? Que si el menorquí no s'escriu, degenera en múltiples variants. I quan un idioma ha degenerat en múltiples variants, allò ja queda, és a dir, aquestes múltiples variants se van degradant fins que són irreconeixibles entre si. És a dir, en poques paraules, se romp la unitat lingüística del menorquí. Nosaltres sabem perfectament, si nosaltres anem a Barcelona i anem a estudiar, tots els que hem estudiat a Barcelona, i han vist d'en fora quan han conegut un menorquí. Per què? Perquè els han sentit ratllar en pla i diuen, tu què és de Mo, què és de l'O, que t'és de la banda, que t'és de Llevant. O tu és ferrarienc, perquè se't sent que això que feies de Maria, no t'has de dir Maria, que feien altres, això és de Ferreries. I això és el que a nosaltres encara ens serveix per identificar el menorquí, perquè tenim unes característiques tan diverses com comunes, és a dir, tots els menorquins deim, mos veiem. No hi ha ningú encara que a dia d'avui digui ens veiem, per sort, no? Deim, almenys els que ratllem en pla, deim mos veiem. Sí que el que en realitat és la gent jove, cada vegada el pronom mus potser també se perdrà qualque dia, però la qüestió és que nosaltres reconeixem una unitat lingüística, una mateixa manera de ratllar. Reconeixem unes característiques comunes en el menorquí. Quin és el problema? Que si no s'escriu, arribarà un dia que es degenerarà amb diverses maneres, que romprem aquesta unitat, uns diran mos veiem i uns començaran a dir nos veiem, jo què sé, m'ho invent, ho dirà d'una altra manera. Per què? Perquè quan una llengua no s'escriu, la llengua es degenera. I si la llengua es degenera, ja queda com un dialecte poc no apte per als usos formals i que acaba passant? Que la gent adopta la llengua comuna. La gent no se vol comunicar amb un patuà. La gent adopta la llengua oficial. I això dependrà si la llengua oficial serà el català o el castellà. Però si seguim amb aquesta dinàmica, el menorquí s'acabarà degradant i això durarà la seva extinció perquè la gent deixarà d'emprar-lo, perquè la gent adopta la llengua oficial a l'hora de comunicar-se, quan una llengua ha degenerat prou que ja és irreconeixible. Això seria l'escenari dolent. Ara, jo, per acabar la resposta, te dic que jo sempre dic que ho veuré. Jo sempre som partidari no, estic convençut que ho veurem. Per què? Perquè crec que l'estratègia nostra és adequada. Jo tinc molt de respecte per les persones que diuen el menorquí no té absolutament res a veure amb el català, són dos idiomes completament diferents i, per tant, el que hem de fer és branca, a por ellos i no sé què. Que jo me sembla molt bé i jo respecto, però no comparteix aquesta estratègia. Jo crec que és des de dins que es canvien les coses. És a dir, això és com la gent que es posa en política, moltes vegades ho reconeixen, diuen és que m'hi pos perquè tinc una sèrie d'inquietuds i és des de dins que crec que puc canviar les coses. Però el mateix en la llengua. És a dir, jo crec que és des de dins qui és qui té la paella per mà ara mateix. Dues entitats, el govern balear, que és qui té les competències a nivell lingüístic, a nivell d'educació, i l'Institut d'Estudis Catalans, segons el nostre Estatut d'Autonomia, segons l'Estatut no, però segons l'Estatut ratllem la nostra llengua oficial o pròpia és la catalana, i per tant l'Acadèmia és la catalana, CIEC, l'Institut d'Estudis Catalans. I la nostra estratègia quina és? Reivindicar un estàndard propi per
per es balear, per es mallorquí, es menorquí i eivissenc, com tenen els valencians i com tenen els catalans, o inclús com tenen els aranesos dins la llengua occitana, que només són 9.000 persones, però tenen un model lingüístic propi i tenen reconeguda la seva denominació. Si els aranesos ho han aconseguit, que són 9.000, o els algueresos a l'Alguer, allà a Itàlia, a l'illa de Sardenya, tenen un model lingüístic propi, que es diu alguereso, que és com li diuen ells, que és alguerès, i escriuen en alguerès, que per cert també té moltes coses conjuntament amb el baleàric. Si ells ho han aconseguit, que són 9.000, per què no ho hem d'aconseguir nosaltres, que són 100.000? Faig la meva reflexió. Podem anar... Molt bé, abans de posar el punt i final a la presentació, informar que el llibre es podrà comprar a partir de dilluns de la setmana que ve a les llibreries de Menorca, a través de la Fundació també, o contactant amb l'autor, i també en breu a través d'Amazon. És un bon regal per Nadal i Reis. Les llibreries de Menorca, on es podrà comprar? A Ciutadella, llibreria Menorca, Tabacs Ciutadella, Tabacs Adrián, Supermercat Discount, Es Mercadal, la llibreria Montetoro, Amor, llibreria Catòlica, llibreria Tramuntana, llibreria Ronda, Cana Nicoleta, Vinipreu, El Desván de Emma, és una llibreria petita que s'ha obert fa poc a la plaça Colón de Mo. Exacte. És molt xulo i molt recomanable. El Desván de Emma. Es Castell, Llibres Serra, Espunt, Sant Lluís, Putís Llibreria, llibreria Sant Lluís, i pròximament a Amazon, com dèiem, i també a l'OA, Ferreries, Es Mitjor Gran i Fornells. Vamos, que no hi ha excusa per no comprar el llibre, el poden trobar a la majoria de llibreries de Menorca. No? I ara sí, hem arribat al final d'aquest acte. Moltes gràcies a tots vostès per la seva assistència. Jo l'únic que els he de dir que seguint el protocol de normes Covid els he de demanar que me facin cas, primer de tot, perquè per sortir ho hem de fer de manera escalonada. Les persones que seuen a la primera fila es podrien començar aixecant, si volen adquirir un llibre, i s'atraquin perquè l'autor els hi pugui firmar. I mentre la resta, per favor, els hi demanaria que es quedin asseguts, perquè després seguirem el mateix procediment en la segona fila i així successivament. Moltes gràcies a tothom i bon Nadal. Au, idò.